Hola mortals, em dic Carl Sagan i sóc Déu. Aquesta nit vinc a parlar-vos sobre l'inici de la filosofia. Tot va començar al segle VI abans de Crist, a l'actual Grècia, gràcies a la democràcia. El primer filòsof va ser Tales de Milet. Qué hermosa noche para ver las estrellas, ¿no es verdad, esclava? ¿Verdad, señor todopoderoso Tales? Por Carl Sagan, me caí al pozo. ¿De qué te sirve tanto mirar al cielo, si no sabes el que pasa en la tierra? Para eso. ¡Zas! ¡En toda la boca! Juas jaja juas jaja juas juas jaja juas. Un altre filòsof important va ser Pitàgores. Va ser un filòsof que va viatjar molt. Va viatjar a Egipte i... Прости меня, младший брат, я так пред тобой виноват. Пытаться вернуть нельзя того, что взяла земля. Кто знает закон бытия, помог. Com arribarem allà baix? Mira, t'ensenyaré una tècnica. Et fiques així i fas... Uaaaaah! Pitàgores, tenim d'aconseguir aquest llibre. Desactiva el camp de força. Sí, senyor. Vosaltres, qui sou? Què diuen? No ho sé! Parlen egipci! Paquilla, vine cap aquí. A veure, què és per tu la felicitat? Al turrón! Per Carl Sagan! Oh no, un nom mercenar de guàrdies! Vigila, Pitàgores! Porta monxetes! No! Zascapum! Més tard va tornar a Grècia amb els seus nous coneixements matemàtics. Al cap d'un temps Sòcrates va revolucionar el món amb la seva teoria de l'innativisme moral. Era universalista al contrari dels sofistes. Buscava trobar la definició universal de tots els conceptes morals amb l'ajuda del seu mètode socràtic. Ho heu vist? Sí, el sol surt per l'est. Hola, ens deixaràs passar?
Wing. Qui sou? Ens deixaràs passar. Us deixaré passar. Dóna'ns la clau. Per un preu modest. 0 és un preu. Sí, 0 és un preu. Sòcrates, amic meu de l'ànima. Digues, el meu jove Padawan. Sòcrates, hem subornat els guàrdies. Fuig! Fuig! Mai! Obeiré totes i cadascuna de les lleis d'Atenes fins al final. És una bogeria! Ha arribat l'hora. Guàrdia, porta'm la cicuta. Sòcrates, estàs segur? Estic segur. Ja he pres la decisió. Glup, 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 glup. Glup, glup. Avui, amics meus, és un dia feliç. És el dia de la meva mort. Avui us quedareu sols, però la meva ànima sempre estarà amb vosaltres. Però Sòcrates, això és una bogeria! Moisès, bla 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 bla. Per què? Per què no te'n vas emportar a mi? Mont cruel!